El calendari feminista Puntes Rebels col·labora aquest any amb l'Associació de Dones del Món Rural. Apoderar i valoritzar el paper de la dona al món rural. Incrementar la visibilitat de les dones que formen part del sector primari. Fomentar la participació de les dones en la formació i l'accés a les activitats professionals del món rural. Professionalitzar l'activitat agrària. Millorar la participació femenina en les organitzacions agràries. I donar visibilitat al treball de les dones. Promoure la incorporació de les dones en el sector agrícola, ramader i forestal. Fomentar la igualtat d'oportunitats. Organitzar trobades d'intercanvis entre dones del sector. Per apoderar-se, organitzar-se i formar-se. Pots comprar el teu calendari a puntesrebels.com o als més de 80 punts de venda. Els trobaràs en català, castellà, euskera i gallec. Segueix-nos a les xarxes, col·labora amb el projecte.